I una anècdota antiga, doncs, no sé, ara quina anècdota antiga puc explicar, que faci riure. No se m'acut una anècdota... No sé, Francesc Eiximenis, per exemple, explica una cosa que amb ell el fa riure i a nosaltres no ens fa riure gaire. Diu que no s'han de fer bromes poca soltes, això, i tots hi estem d'acord. I llavors explica el següent exemple. Diu, una vegada sortien de València una colla de peregrins i hi havia un joglar que els acompanyava. I a aquest joglar se li va acudir de fer una broma. I quan varen sortir de València van trobar les forques amb els penjats, una cosa molt medieval que ara afortunadament no veiem. I el joglar es va amagar darrere dels penjats i va fer sóc el dimoni. Els altres es van espantar tant que es van pensar que era el dimoni i se'l van carregar a bastonades. I el Francesc Eiximenis diu, veus, no s'han de fer males bromes, home, és una manera de fer lliçons molt, molt contundent.